diu que ha anat fent el seu aire, que ha fet vida en 1000 ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat, que està content, que tot va bé. La correspondència és un sistema que està organitzat perquè la gent es pugui comunicar. És la relació que hi ha entre dues persones. Una trobada afectuosa entre dues persones. Mitjançant les cartes. La correspondència va sortir en el moment en què la gent que estava lluny i volia dir-se alguna cosa i no podia. S'enviava per cartes les coses que es volien dir. Cartes pensades i contestades amb, rebudes amb té. La correspondència... Abans ho era tot. Bueno, pues és un avanç tecnològic que realment és molt millor i és instantani. Molt més àgil, molt més ràpida, molt més eficaç. Perquè són immediates, gratuïtes. Molt més ràpides perquè s'envien instantàniament. És un bon mitjà per poder comunicar i poder estar al dia amb els amics que no els tens a prop. Permeten escriure't amb persones que estan a l'altra punta del món i rebre la contesta quasi immediatament. Crec que està bé, tot i que la comunicació és alhora el que diem, el diàleg, les paraules, i per l'altre costat és la forma en la que diem corporalment, no? I de fet s'està demostrat que el 65% del que diem explica més a una altra persona la forma en què ho diem que no pas el que diem. I llavors el fet de Facebooks, Whatsapps, aquesta part corporal, aquesta part no verbal no hi és. I per això s'han inventat, per exemple, els emoticons, però no crec que que és molt millor parlar amb algú cara a cara que no pas per aquests mitjans. A mi veritablement no m'agrada molt, més que res perquè perds una mica l'essència de la correspondència. El fet d'escriure a mà significava que tu deixaves la teva impremta perquè havia el teu grafisme, la teva força al marcar. I està bé, però també li està condicionant molta gent. Hi ha molta gent que se deprimeix si no li arriba el WhatsApp o li arriba malament o li diuen alguna cosa. Per tant, està creant una mena d'addicció. Té molt clar que qui no hagués estat feliç, però... Les cartes és com una cosa que a vegades fica informació i altres coses. Les cartes és un escrit que porta informació i en vez de fer-ho per e-mail ho fan per cartes per escrit. És que jo de cartes mai no he enviat ninguna. És més fàcil per Facebook o per l'ordinador. Els e-mails són com les cartes però escrits per ordinador. Quan vam fer l'exposició de les cartes compartides a la biblioteca per adults, vam pensar de fer una proposta pels nens. Llavors a la sala infantil hem fet un mural de tardor, que dura la tardor, o sigui ara s'acabarà l'hivern, i els hi proposàvem d'escriure cartes i intercanviar-les. I també vam aprofitar i vam agafar llibres de la zona infantil que parlessin de cartes o sortissin cartes o fossin de cartes.